benvingudes i benvinguts, bon dia, bona tarda i bona nit a totes les que heu arribat fins aquí, fins al quart capítol de Des d'aquí es veu el mar. La cançó amb la que hem obert fa de nou, com sempre que podem, homenatge a la cultura de club, a la cultura de la música de ball. I segurament ja us he parlat més d'un cop, però hi tornem. Més d'un cop us he parlat del mític club de Nova York, el Paradise Garage, que va estar obert des de 1977 al 1987. Potser els 10 millors anys de la història de la música de ball, i que gràcies al seu DJ resident, Larry Levan, doncs van ajudar a definir les bases de música de ball i de la cultura de club. Com us deia, un d'aquells clàssics, potser no tan conegut, era el tema amb el que hem obert el capítol d'avui, la versió dub de Adventures in Success, de Will Powers. Però qui era Will Powers? Doncs es tractava de l'alter ego de la fotògrafa Lynn Goldsmith, que el 1983, per mi un dels millors anys de la dècada dels 80, i que, qui sap, potser algun dia podríem fer un especial només de produccions creades en aquest any, el 1983, doncs va crear aquest alter ego, Will Powers, per publicar el disc Dancing for Mental Health, ballar per salut mental, un disc de música d'autoajuda, entre cometes, que mesclava funk, música disco, dub, una mica seguint la línia de l'anomenat disco not disco, aquesta mena de post-punk, dance, pop de principis dels 80, i que per acabar de fer la pirueta final, doncs aquest tema que hem escoltat, Adventures in Success, estava coescrit i interpretat per Robert Palmer i el mateix Sting, que també hi toca a la cançó gairebé tots els instruments. I per rematar-ho, ja per ficar-li el segell final, Steven Stanley, col·laborador dels mítics Sly and Robbie, era l'encarregat de fer aquesta versió dub, rebatejada com dub copy. Doncs bé, ara per continuar ens quedem als 80, que és un lloc, com ja sabeu, o un espai en el temps on ens hi sentim molt a gust, i ho farem amb Lindsey Buckingham. Potser us sona, potser el coneixeu sobretot com el guitarrista i cervell creatiu de la mítica banda Fleetwood Mac. Però al 1981, mentre la banda feia un parèntesi, Lindsey Buckingham va llançar el seu primer disc en solitari, anomenat Law and Order, i ell va escriure un dels seus èxits més rotunds a títol personal, i és el tema que escoltarem a continuació, anomenat Trouble, un tema que connecta el rock de finals dels 70 amb aquesta new wave dels principis dels 80 que tant ens agrada. Construït sobre un loop de bateria de 4 segons, com a curiositat, gravat pel mateix Mick Fleetwood. Aquest tema, Trouble, ens serveix doncs de pont per anar acostant-nos a poc cap a camins més pops. Benvinguts a Des d'aquí es veu el mar. I should be single now.
Hola, sóc la Jara Mago i esteu escoltant Des d'aquí es veu al mar. Avui estem una mica new wave, dream pop, bedroom pop, indie pop i no pararem aquí. Però de moment fer un repàs al que hem estat escoltant després de Lindsey Buckingham. Música de ben a prop és el que ens ha acompanyat de la mà de Jara Mago, l'alter ego, que avui sembla que va d'això, la cosa, d'alter egos, de la Júlia, amiga de qui us parla i per la que he tingut el plaer de fer les dues darreres portades dels seus darrers llançaments, dels seus dos últims singles, sent un d'aquests la cançó que hem escoltat, Suau Ideal, que formarà part del seu proper llarga duració que sortirà aquest 2026. No és perquè la conegui a la Júlia, però que quedi clar tot el talent que té ella i la seva banda i que, evidentment, no cal que ho digui jo, però queda impresa en aquesta gravació d'una qualitat, em permetreu dir, increïble. Jo no m'he cansat d'escoltar-la en els darrers mesos i espero que sigui una de les vostres cançons preferides, noves d'aquesta temporada primavera-verano. Molt recomanable per escoltar al cotxe amb la finestra baixada. Suau Ideal, de Jara Mago. Hem continuat amb una energia semblant, escoltant a Beach Vacation, que el nom ja ho diu tot, platja, vacances, amb el seu tema Lay Low, un grup de Washington que fan aquest anomenat Dream Pop i també una mica de shoegaze, aquesta gent que es mira les sabates amb el cap
cap a baix, amb vocals banyats, com a nosaltres ens agrada, banyats en reverb, i la cançó aquesta, Lay Low, doncs, ens parlava de voler deixar enrere tot allò que et genera estrès i oblidar-ho per sempre, que és una que crec que tothom, qui més qui menys, jo el primer, doncs volem a vegades fer. Una de les bandes que més va influenciar aquesta gent, a Beach Vacation, van ser precisament Wild Nothing, que és amb qui continuem tot seguit.
esteu? Què us està semblant aquesta estoneta dream indie pop que estem passant totes plegades aquí, ben a prop del mar? Rescatem el que hem escoltat. Per una banda, com us deia, Wild Nothing, i hem escoltat el seu tema Nocturne, Wild Nothing, què dir de Wild Nothing? És un grup que vaig descobrir ara fa ben bé 13 anys, amb el seu àlbum també anomenat Nocturne. Us asseguro que em vaig obsessionar i va ser una de les bandes que en aquell 2013 em va donar la benvinguda a aquest món que, parlant d'això, de pop, dream pop, indie, doncs que per mi fins a aquell moment era totalment aliè al meu estil de vida i de música. Jo estava ja obcecado en el funky, el soul, la música disco, no sé què, i a partir d'aquí, no, amb aquest disc de Wild Nothing, alguna cosa va fer clic al meu cap i em vaig obrir a escoltar noves músiques, per dir-ho d'alguna manera. Nocturne, com ja us dic, de Wild Nothing és, a banda d'una gran cançó, per mi un àlbum, com diuen en anglès, amb zero skips, que el pots sentir de pe a pa, tot sencer, perquè totes les cançons fan que aquest disc sigui una obra d'art. No oblideu, quan acabi Des d'aquí es veu al mar, us empapeu, us escolteu de la cançó 1 fins la cançó 12, no recordo quantes en té, d'aquest disc de Wild Nothing, Nocturne, i si us podeu fer amb l'edició en vinil, també xulíssima, amb portades intercanviables, molt guai, molt recomanable. Nocturne, Wild Nothing. Després hem continuat amb Hers i la cançó What Once Was, un duo de Liverpool format per Stephen Fitzpatrick i Odun Ladding. What Once Was acumula a dia d'avui més de 395 milions d'escoltes a Spotify. Malauradament, al març de 2019, tots dos membres de la banda, de Hers, en Stephen i Loudon, juntament amb el seu mànager, van morir en un accident de cotxe mentre feien una gira pels Estats Units. Tot una pena. La seva música, però, com tants d'altres artistes, segueix creixent i trobant nous oients cada dia, com és el meu cas. I espero que ara també sigui una troballa per vosaltres i que sigui un dels temes amb el que us obsessioneu, com un servidor. I per tancar aquest bloc hem fet un gir cap a... Tampoc crec que sigui un gir molt bèstia, però cap a alguna cosa més fosca i diferent, amb el nostre estimat i una mica odiat John Mouse amb el tema Came and Got. John Mouse, un dels noms més estranys i fascinants del synth pop contemporani, que com us diem li tenim aquest amor-odi perquè en el passat flirtejava una mica amb el trumpisme. Com a curiositat, fa unes setmanes jo era a Bristol amb la gent del col·lectiu Tonyina i durant el Record Store Day, el dia de les botigues de discos, per dir-ho d'alguna manera, estàvem a la botiga de la cadena Rough Trade i allà estàvem fent concerts, doncs. A la parrilla, al cartell, i apareixia un tal John Moose i per un moment vaig pensar, serà John Mouse i li han escrit malament el nom? I el tindré aquí a prop, a punt de fer un concert i no hi estic anant? No ho vaig esbrinar perquè van marxar, però m'agrada pensar que va ser així i que per un moment vaig estar a prop de John Mouse i vaig perdre aquesta oportunitat. Quines coses que m'agraden pensar. I res, continuem a Des d'aquí es veu al mar amb aquest capítol número 4 d'aquesta segona temporada, que us quedi ben clar perquè és el capítol en el que va sonar per primer cop Tom Waits i Massive Attack amb Boots on the Ground.
angle from a helicopter home. Big chug of rhythm, got me now. Brown, mean and young, dumb and full of cum. What can you use a marine for? This is a fucking ass machine gun war. Your boots on the ground, boots on the ground, boots on the ground, boots on the ground. We'll trim your hedges, we'll fight your wars. Wait in the trenches and we'll fuck it till we're sore. With boots on the ground, boots on the ground. We're born shining bullets in an army of ants. Blow that horn, we're sleeping on pants. Big titties, big titties. Well, we're holler and we'll burn down cities. Boots on the ground, boots on the ground. Shooting up the town. I stay in this hole till Jimmy Hoffa is found with my boots on the ground. Well, something goes straight when the cartridge is spent. Where do you think all your cartilage went? Boots on the ground, boots on the ground. Who the hell are these federal pricks? Hiding in the sand like a bloated ass tick. Air-conditioned fuck-stick loafers sitting in a room full of army posters. A coal to a diamond, a vote into law. They campaign up all the blood they can draw. Mold your world, the soldier's just clay. How much does it have a soldier weigh? Cut you at the ankles and they throw that out away. Boots on the ground. Smoke, a tongue of a clown. He rotted in the sand, and all that they found was his boots on the ground, boots on the ground, boots on the ground. All that they found was his boots on the ground, boots on the ground.
shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 달리는 지금도 you're on my mind all the time. I wanna tell you, but I'm super shy, super shy. I'm super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 달리는 지금도 you're on my mind all the time. I wanna tell you, but I'm super shy, super shy. You don't even know my name, do you? You don't even know my name, do you? 누구보다도 You don't even know my name, do you? You don't even know my name, do you? Us recordo que esteu escoltant des d'aquí, es veu al mar. Com esteu? Què us està semblant el programa d'avui? Què us ha semblat aquest darrer bloc? Una mica trambòlico. Fem un repàs. Hem continuat amb una de les notícies musicals més esperades dels darrers anys, diria. Massive Attack han tret el seu primer single en 6 anys i ho han fet por todo lo alto. Boots on the Ground és una col·laboració amb Tom Waits, que també és la seva primera peça que grava en 15 anys, i el resultat és exactament el que esperaries de la mescla d'aquests dos, no? Un tema fosc i contundent, una cançó de protesta contra la guerra i sobretot contra la política migratòria nord-americana, amb aquesta veu aspra de Tom Waits que et grata el cervell per dins i la música espesa i greixosa de Massive Attack. Si ho busqueu veureu que aquest Boots on the Ground no el trobareu a Spotify perquè Massive Attack, activistes donde los haya, no l'han inclòs a la plataforma Spotify en protesta per la gran inversió d'aquesta marca, del seu CEO, del seu director de Spotify en empreses d'intel·ligència militar, intel·ligència, no com la meva a l'hora de pronunciar, intel·ligència artificial militar. Després hem continuat amb Birds of Canada i el seu tema Olson, inclòs en el seu àlbum debut Music Has the Right to Children del mes que he passat, 1998. Un disc considerat una obra de referència per tots els amants de la música electrònica, de la música ambient, on aquesta gent, Birds of Canada, utilitzaven sons que havien trobat, samplers que havien fet de qualsevol lloc, de tot arreu, i utilitzaven un munt de sintetitzadors vintage, que li podríem dir. L'hem rescatat, aquest tema de Birds of Canada, Olson, perquè el 29 de maig, potser quan estigueu escoltant, no crec, potser encara no ha passat el 29 de maig, però com és un podcast i potser ho esteu escoltant l'any 2033, ja haurà passat el 29 de maig de 2026. En tot cas, a dia d'avui, quan estic gravant aquest programa, 12 de maig encara no ha sortit. El que estem dient és que el 29 de maig surt Inferno, que és el que serà el 5è àlbum de Birds of Canada, el seu primer disc en 13 anys. I estamos locas, histéricas por tenerlo ya en nuestras manos. 13, com ja us diem, 13 anys esperant, i la campanya de promoció va començar, com no ens sorprèn, perquè de manera bastant misteriosa, podríem dir, amb una cinta de VHS, de vídeo, que va ser enviada per correu postal als fans que estiguessin subscrits, no? Si fa 13 anys et vas subscriure al mailing, no? de Birds of Canada, doncs, ostres, ha valgut la pena perquè ara hauràs rebut un VHS, una cinta de vídeo d'aquesta gent, d'aquests penjats de la música, d'aquestes ments
tan privilegiades que són Boards of Canada, i doncs això van enviar per correu als fans aquests VHS, i d'un dia per l'altre van aparèixer a moltes ciutats d'arreu del món cartells anunciant aquest Inferno, aquest nou disc. I com que encara no hem pogut escoltar res perquè no han fet... Sí que hi ha com un snippet que se li diu de pocs segons, però no he trobat que fos necessari ficar 10 segons d'una cançó del nou disc. M'ho podeu buscar per la vostra banda. He pensat que estaria bé com per treure'ns una mica el enteo, que diuen uns pares, no? de treure's una mica les ganes, l'ànsia. Doncs hem escoltat aquesta cançó del seu, per mi, un dels seus clàssics LPs, Music Has the Right to Children, i pues això, per anar fent una mica, anar fent boca, com se sol dir. Tot i que és que jo encara no m'atreviria, només he escoltat aquests pocs segons d'avançament, però no sé per on sortiran aquesta gent. I hem tancat aquest bloc, podríem dir, amb un canvi de mood total, d'aquest ambient escocès de Boards of Canada. Hem saltat directament amb la banda New Jeans i la seva cançó Super Shy. Aquesta gent els vaig descobrir aquest grup de K-pop que ara està tan de moda, aquest pop coreà, gràcies a una recomanació que va fer en Paco Amoroso, i la veritat és que li agraeixo perquè volia treure el cap en el món del K-pop, no sabia com fer-ho, i aquesta cançó amb aquest rotllo liquid, dreamy, drum and bass 2000ero, doncs m'ha entrat molt i molt bé. Espero que vosaltres també us hagi entrat molt bé. New Jeans i Super Shy. I ara, com sense voler està sent ja costum en aquesta segona temporada, abans d'acabar, d'arribar al final del capítol, anirem amb una petita selecció de cançons enfocades 100% a la pista de ball, i començarem amb aquest bloc amb House 2000ero que tant ens agrada, de la mà de T Vanelly i la seva cançó Sweetest Day of May, el dia més dolç de maig. I si no la punxava durant aquest capítol de maig, perquè no em puc arriscar, potser el proper surt al juny, doncs no m'ho hagués perdonat mai. T Vanelly Project i Sweetest Day of May. Continuem.
Sweet, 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 sweet. Sweet, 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 sweet. Sweet vanilla, sweet vanilla, sweet vanilla, sweetest day of May.
tumbo caña, cógela, que la tumbe el viento, cógela, yo no tumbo caña, cógela, que la tumbe el viento, cógela, que la tumbe Juana, cógela, con su movimiento, cógela, que la tumbe Juana, cógela, con su movimiento, cógela, cógela, Juana, cógela, niña, cógela, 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 Juana, cógela, niña, cógela, cógela. El vendaval viene tumbando, el vendaval viene tumbando, el vendaval viene tumbando. El vendaval viene tumbando, el vendaval viene tumbando, el vendaval viene tumbando. Yo lo que siento es mi sombrero, yo lo que siento es mi sombrero. Coge la piña, quiero coge la piña, tumba la caña, tumba la caña, tumba la caña, tumba la caña, túmbala, túmbala, tumba, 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 tumba. La piña madura, súbete a cogerla, la piña madura, súbete a cogerla. El guarapo es peso, el guarapo es peso, el guarapo es peso, el guarapo es peso. Cógela, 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 cógela. Com van les agulletes? Jo, fatal. He tornat a anar després de 2 setmanes al gimnàs i em fan mal hasta les parpelles. I després de ballar acaloradament amb les cançons que han sonat, doncs ni te cuento. Després del Sweetest Day of May, el dia més dolç de maig, podria ser, ara que ho penso, com la guerra més dolça, no? La comparsa. No, el dia més dolç de maig, que no 2 de maig, que això és una història de Sitges. El dia més dolç de maig, Sweetest Day of May, del T Vanelly Project, i el remix de Knee Deep. Després de tot això hem fet un salt a un parell de peces que, si tot va bé, punxaré juntament amb el col·lectiu Tonyina a l'edició del Film Paté d'enguany. Per una banda, hem escoltat a Mànix amb la seva cançó Voyager, en concret l'èdit de Under Radar, cançó per la qual he estat resant a la Virgencita durant anys perquè la publiquessin en vinil, ja que l'original era complicat de trobar, i la veritat és que aquesta èdit del tema està molt ben feta i la vaig sentir en una sessió al 2022 i ja en aquell moment prometien la reedició en vinil, i que era imminent, i no sortia. Jo de tant en tant m'anaven recordant i mirava i encara no l'havien llicenciat per fer la reedició oficial. Bueno, un follon que no veas. I això el 2022, i després de gairebé 4 anys, bueno no, 4 anys, per estar el 2026, finalment han fet la reedició oficial amb aquesta edit i la tinc a les meves mans. Després, seguint la línia estiuenca i finpetera, ha sonat la col·laboració entre el gran Quàntic i Abelardo Carbonó amb La pinya madura, i en concret el remix de Voilà. Abelardo Carbonó és un llegendari guitarrista i cantant de la costa caribenya de Colòmbia, conegut per combinar el que seria la cúmbia
amb les guitarres i aquest so tan africà com és el sucús. I la cançó que hem escoltat, La pinya madura, és una versió d'un clàssic del vallenato del senyor Guillermo Buitrago, gravada, com ja us diem, entre Abelardo Carbonó i l'ajuda de Will Holland, més conegut com a Quàntic, i amb aquest remix, amb aquest sinte tan àcid i psicodèlic, que és potser una de les coses que li dona més gràcia a la cançó. És un remix fet per Voilà, aquest productor francès especialitzat en aquestes, podríem dir, sonoritats afro i tropicals. I doncs bé, per acabar, que ja ens estem apropant al final del capítol, ja olorem l'estiu, tot i que encara continuem en aquesta època de ara me pongo pantalón corto, ara no, ara sí, ara llueve, ara hace calor, no sé, me estoy volviendo loco. Però bueno, tot i així ja olorem l'estiu, que s'apropa des de lluny, que no des de juny, perquè a juny ja estarem en ple estiu, s'apropa des de lluny, i ens acomiadem amb una banda que tindrem la sort de veure aquí a Vilanova i la Geltrú, en concret al Vida Festival. Estem parlant de Nuguenea, el duo napolità format per Massimo Di Lena i Lucio Aquilina. El tema que escoltarem, On and On, és del seu darrer LP, del seu últim disc anomenat People of the Moon, i compta, entre d'altres, amb la col·laboració de Tom Misch, el gran geni del nu disco actual, actual dels últims 10 anys, podríem dir. Doncs bé, ens acomiadem amb Nuguenea, amb aquesta col·laboració amb Tom Misch anomenada On and On. Ha estat un plaer, com sempre, haver estat amb vosaltres. Ens escoltem al proper capítol. Fins la propera! On through, we drive a while and get to you. And where you lie, I'm there too. Somewhere nice and somewhere new. If we don't get there soon, the world still spins around and it goes on. If we get lost en route, the world still spins around and it goes. And it goes on and on and on and on and on. On and on and on and on and on. On and on and on and on and on. On and on and on and on and on. The endless sky, the endless blue, the lows and highs, I'll ride with you. Me puedo vai, no lo so. Let's just drive and let go. If we don't get there soon, sun and moon don't stop and it goes on. If we get lost en route, the world still spins around and it goes. And it goes on and on and on and on and on. On and on and on and on and on. On and on and on and on and on. On and on and on and on and on. And it goes on. Mañana, tomorrow, the man.
we don't get there soon, we get lost en route. If we won't get there soon, the world still spins around and it goes.